Nins d'entre 0 i 10 anys passejaven avui per Santa Margalida celebrant la processó infantil de les festes de la Beata. La Beateta Major ha estat interpretada per Nona Mestre, que just acaba de fer 3 anys. Tenim el seu millor amic, en Miquel, que li encanta fer de dimoni, i avui tenen molta il·lusió tots dos perquè en Miquel li pugui trencar una gerra a la Beata. L'Escoleta d'Infantil del municipi és l'organitzadora i enguany hi han participat un centenar de persones. Xeremies i gegants han acompanyat la processó on no hi faltava cap personatge, però els més nombrosos eren els dimonis, que enguany per primera vegada no podran participar a la processó gran fins que tinguin 18 anys. Sí, em fa pena perquè això era una tradició. A davant de la colla de dimonis petits està bé, però bueno, també a vegades és un pot de gavell. És una pena, però l'organització troba que és així i han de respectar les seves idees. Tampoc hi han faltat cançons. Que en viva la Beata. Ni carrosses, que tot i no ser tan grosses com les que sortiran diumenge que ve, anaven carregades d'il·lusió i de qualcuna que encara tenia somni.